Sembla que Primi s'han portat un colp a la cara. Sí, bueno, sí, hem vist l'acció repetida i sí, pràcticament l'han fet un sàndwich. Però tal volta la lecció adequada no estiga a les meues mans. A tots ens agradaria predir el futur, però comptem amb les ferramentes necessàries? Les matemàtiques poden ser-ne la clau, però quins són els seus límits? A l'estudi. Frida, el rap que fusiona l'electrònica amb la instrumentació del rock. I Smoking Souls, la descàrrega d'adrenalina d'una altra banda nascuda en l'inesgotable planter musical de la... Passa tu. Estàs bobo o què, cunyat? Bona. Mel de Romer. Si et sembla bé, Toni, acaba d'equipar-la i ara te la deixa i li comences a donar una classe i unes lliçons. Vinga, va. Val? Hi ha ganes i molta intriga, perquè 50 ruscos a 50.000 per cada rusc... Bé, ganes.